Buenas, ja tornem a estar aquí, com dic sempre, per tal de comentar l'exercici 17 del dossier de les PAUs sobre sistemes digitals. Compte amb aquest exercici, que l'apartat A, recordeu, que sempre és fer la taula de veritat i indiqueu els casos que no són possibles. Ja m'estan indicant que hi haurà casos de la taula de veritat que no són viables i que són impossibles. Si no em diuen res, vol dir que tots els casos, vale, sí que són possibles, vale? Per tant, en aquest cas, com ja m'estan indicant que alguna cosa fallarà aquí a la taula de veritat. Anem a llegir-lo. Una màquina expenedora automàtica disposa d'una pantalla tàctil amb un sistema de menús. La màquina retorna al menú principal si es pren el botó habilitat per aquesta finalitat després de fer una comanda o quan transcorren 30 segons sense que ningú toqui la pantalla. Responeu a les qüestions següents utilitzant les variables d'estat indicades. A veure, tenim una màquina expenedora de productes, jo què sé, una màquina de cafès, vale? I nosaltres podem retornar al menú principal de tres formes diferents. Apretant o no un botó que em permet controlar el menú, realitzant o no una comanda i segons si passen 30 segons sense activitat o no. Vale? Anem a analitzar les tres variables d'estat. Botó menú. Si jo apreto el botó, li assignem un 1. Si no l'apreto, li assignem un 0. Pel que fa a la comanda, si la realitzo, indicarem un 1. Si no realitzo, indicarem un 0. I tercera variable d'entrada. Si la màquina porta 30 segons sense activitat, li assignarem un 1. Si no els porta, li assignarem un 0. Variable de sortida, en funció de si tornem o no al menú, la màquina torna o no al menú principal, M igual a 1, si la màquina torna al menú principal, M igual a 0, si no torna al menú principal. Per tant, tenim les tres variables d'entrada, botó, comanda i el control del temps, i una variable de sortida que fa referència a si tornem al menú principal, M de menú, o no tornem al menú principal. Per tant, hi ha les 8 possibilitats de sempre, no? 2 elevat, el número d'entrades, que és 3, indiquen 8 possibilitats que hi ha. Vale, doncs anem a analitzar-les, anem a veure què diu l'enunciat. Diu, la màquina, jo puc tornar al menú principal si es compleixen una de les 3 condicions. Si jo l'únic que faig és apretar el botó per aquesta finalitat, tornaré al menú principal. És a dir, si jo, per exemple, me'n vaig al cas 100, on només apreto el botó per tornar al menú principal i no faig cap comanda i no tinc en compte el temps, torno al menú principal. Si faig una de les tres accions per separat, torno al menú principal sense contradiccions. B igual a 1 vol dir que apreto el botó i torno al menú principal. En aquest cas ja estaria. Què més? La màquina torna al menú principal si fem una comanda, és a dir, que si jo, si C és igual a 1 i no tinc en compte, i les altres variables no les tinc en compte, si C, que anava subratllat en color blau, si faig una comanda, també torno al menú principal. I tercera possibilitat, si la màquina transcorre 30 segons sense que ningú la toqui, si hi ha 30 segons d'inactivitat, és a dir, si T és igual a 1, i no apretem cap botó i no fem cap comanda, la màquina també torna a la posició al menú principal. És a dir, en aquest cas, T igual a 1, no apreto el botó, no faig cap comanda, la màquina, no hi ha cap contradicció, doncs torna al menú principal. És a dir, que si faig la primera acció, 1, la resta són 0, la segona acció, la resta són 0, o la tercera acció, i la resta són 0, en aquests tres casos no hi ha cap contradicció i la màquina, com he tingut en compte només una de les tres condicions, torna al menú principal. Aquí apreto el botó, torna al menú principal, aquí faig una comanda, torna al menú principal i aquí he estat 30 segons d'inactivitat. Vale? No entra en contradicció amb la resta de condicions perquè estaven en estat 0. Vale. Anem a la primera. Si no apreto el botó, si no faig cap comanda i directament no han passat 30 segons d'inactivitat, doncs la màquina,
Aquests tres casos no entren en contradicció, són totalment possibles, vale? No torno al menú principal. Per què no torno al menú principal? Perquè no es compleixen cap de les tres condicions. Vale? Anem al segon cas. El segon cas ja l'havíem estudiat, no? Perquè només hi havia una possibilitat possible. Era quan hi havia 30 segons d'inactivitat. Aquest cas d'aquí tampoc entra en contradicció amb res, vale? Perquè hem fet una comanda i la resta són zeros. Anem a aquest cas d'aquí. Aquí no apreto el botó per tal de directament tornar al menú principal. Aquest cas és impossible. Per què? Perquè m'estan dient que faig una comanda. Si jo faig una comanda i m'està dient que T és igual a 1, és a dir, que hi ha hagut 30 segons d'inactivitat. Si jo estic fent una comanda, no han pogut passar 30 segons d'inactivitat, perquè estic utilitzant la màquina. Per tant, en aquest cas és impossible. Si jo hago una comanda, la màquina no ha estat 30 segons inactiva. És impossible. Per tant, contradicció. Aquest següent cas ja l'hem estudiat, no? Era el cas on ja prenia el botó i aquí no passava res. Vale? Anem a aquest cas d'aquí. El mateix que l'altre. També és impossible. Si jo apreto el botó per tornar al menú principal, és impossible que la màquina hagi estat 30 segons inactiva. Per tant, aquest 1 entra en contradicció amb aquest 1 d'aquí. Tampoc és possible. La idea dels casos impossibles és que si hi ha hagut, si jo faig alguna cosa, no pot estar, no, si jo faig alguna de les accions, no pot ser que la màquina estigui 30 segons inactiva. Eh? La idea de les indeterminacions va per aquí. Següent cas, aquest no l'havíem estudiat, jo puc apretar el botó per tornar al menú principal i després fer una comanda. Vale? En aquest cas, doncs T igual a 0, què vol dir? Que la màquina ha estat activa. Eh? 30 segons T igual a 0 vol dir que la màquina està activa. Per tant, no hi ha cap contradicció aquí. Apreto el botó per tornar al menú principal, faig una comanda i en aquest cas la màquina ha estat activa. Per tant, torno al menú principal. En canvi, aquest cas és impossible. Em diuen que apreto el botó per tornar al menú principal. Estic fent una comanda, que és possible, però que la màquina em diuen que ha estat 30 segons inactiva. No és veritat. Vale? Aquí m'ha dit que la màquina està 30 segons inactiva, cosa que no és veritat. La màquina, si apreto el botó i faig una comanda, no pot complir la condició que T és igual a 1, de 30 segons sense activitat. Ha estat activa. Vale? Per tant, aquest cas no és possible. Per tant, veiem que els casos que no són possibles són els casos on jo he realitzat alguna de les accions, vale? I per tant no pot ser de que la màquina hagi estat 30 segons inactiva. La idea va per aquí. Sí? Bé, doncs en aquest cas podria fer x igual a 0 o podria fer x igual a 1. Però pensem quin és el cas que em donaria menys feina. Si jo agafo, aquest està claríssim, x igual a 1 com a referència, em quedo només amb un 0 i perfectament en lloc de min terms podria fer max terms. I ja estic. Vale? Si cojo x igual a 1, em quedo només amb un terme i en lloc de fer min terms faig max terms. Vale? Aquí ho teniu. Per tant, en aquest cas, la sortida, la m de sortida, doncs seria, recordeu que max terms volia dir un producte de les tres variables. I si era un 0, volia dir directament que estava negades. Vale? No, perdó, això d'aquí no ho mirarem. Eh? Mirarem, aquí m'he equivocat. Si m, està bé, passa que aquí han passat d'aquí a aquí aplicant el teorema de Morgan, jo prefereixo explicar això d'aquí, ho torno a explicar. Si m és igual a 0, vale? Això com si no hi fos, perquè ens despista. Agafem aquest, aquest i aquest d'aquí. Si és 0, s'agafa com a directa, és max terms, s'agafa com a directa, s'agafa com a directa i es suma. Recordeu que estem en max terms. I era, en aquest cas, producte de sumes lògiques. Com només hi ha un terme, només tindrem una suma. I si és 0, 0 i 0, en aquest cas s'agafava com a directa. És el contrari dels minterms. Per tant, passant d'això, hem aplicat Morgan. La suma és, la funció lògica simplificada és BCT, això com si no hi fos. ¿Vale? BCT. I què m'estaven preguntant en aquest cas? L'esquema de portes lògiques. Doncs les tres variables, BCT, la sumem i tinc la sortida. O les tres variables d'entrada són el botó, la comanda i el temps d'activitat, i la sortida és el retorn al menú principal, que assumen amb una porta or. Fet servir això, passando de esto, com si no estuviera, això m'ha despistat. Però és aplicar propietats, Morgan, bàsicament. Doncs vinga, ho deixem aquí, i fins aquí l'exemple número 17.